Hi ha altres servents també al segle XIV. Garcia Servent, canceller del rei Pere III. Bartomeu Servent, secretari del rei Pere III i de Joan I. Bartomeu Servent fou, segons Joan Fuster, un dels introductors i mestres del nou estil cancelleresc que va influir profundament en els notaris de València de tot el segle XV. A finals del XIV, aquest notari valencià introdueix un estil nou, immediatament tots els seus seguidors l'utilitzen. També tenim un servent escriptor que revoluciona la literatura cancelleresca. Altre servent al XV, Bernat Servent, lloctinent de tresorer d'Alfons Suart. Recordeu que Cervantes volia ser tresorer com els seus avantpassats. Francesc Servent, jurista. A una lectura acurada de les obres d'en Servent veiem un munt de recursos lèxics propis dels juristes. En tinc desenes d'anotats. També un Jofre Servent és receptor dels rèdits reials i la batllia del general durant la revolta catalana contra Joan II el 1461. O sigui, hi ha un Jofre Servent a Catalunya que té el mateix càrrec que tenia Miguel de Cervantes, recaptador d'impostos del fisc reial. Cervantes és un recaptador d'impostos del fisc reial. Berenguer Servent és cònsol de catalans a Alexandria. Per tant, tenim un home també relacionat amb els assumptes de mar i de legislació marítima, perquè els cònsols també eren jutges. Sabem que Cervantes era un admirador de Lluís Vives, que glossa en diferents ocasions a les seves obres. En alguns casos el plagia directament. I hi ha un Francisco Cervantes de Salazar, fins i tot tradueix la introducció i camí de saviesa d'en Joan Lluís Vives. Ara bé, el servent de València és un parent directe dels Vives. I a Barcelona és un altre Vives, en Rafael Vives, el primer a editar les dues parts del Quixot en un sol llibre, el 1617. Per tant, veiem que tant la relació Cervantes-Vives com Servent-Vives són reals. Segons alguns autors, en Cervantes va ser parent d'en Gaspar Cervantes de Gaeta. Aquest Cervantes, quan mirem qui és, va ser un inquisidor de Saragossa, el 1555. De 1555 a 1561, arquebisbe de Messina, per tant a Sicília, de Salern, al 64, i de Tarragona, al 68, on va morir i és enterrat a la catedral de Tarragona. Per tant, tenim un Cervantes enterrat també a Tarragona. El 1575, aquest Cervantes va editar a Barcelona, a l'impremta d'en Jaume Sandrat, unes instruccions i advertiments molt útils i necessaris per les persones eclesiàstiques, i ho va editar en llengua catalana. Tenim un Cervantes que edita en llengua catalana a l'època que el nostre Cervantes edita en castellà o és obligat a ser editat en castellà. Els servents catalans que provenen de Puigcerdà diuen en els seus armorials i llibres de genealogia que es van estendre per tot Catalunya, València i Amèrica. Ara bé, quan busques el servent a Amèrica només trobes el Cervantes. El servent de Barcelona estan emparentats amb els Colom Bertran. Cervantes ens diu que en Sants de Cardona era el marit de la Maria Colom, la neta del descobridor. O sigui, Cervantes diu que en Colom és català en una obra i que hi fa una glossa de Sants de Cardona, que era el marit de la Maria Colom. I aquest de Maria Colom diu que era d'una antiga i noble llinatge català. Per tant, a la Biblioteca Colombina no és d'estranyar que hi hagi un gran gruix de llibres d'en Cervantes. Els Colom tenen llibres de servent. Finalment, si en Cervantes hagués estat català, n'havia d'haver quedat alguna mena de referència. Però me l'he passat un temps buscant i la tenim. L'Andreu Bosch, el seu sumari de 1628 editat a Perpinyà, ens diu que entre els autors dels diversos regnes de Catalunya que proven la innata fidelitat de la nació catalana hi ha en Miquel de Cervantes. Si es deia Miquel o no, no ho sabem. El que sí que és cert és que sembla quasi totalment demostrable que aquest Cervantes era un servent. Finalment, i amb això sí que estic, anem a veure concomitàncies i coincidències entre el servent i el Cervantes, i vosaltres mateixos decidireu.